Molt bé, doncs, molt bon dia. Moltes gràcies per vindre a la roda de premsa que hem convocat avui des de l'Ajuntament en relació a la commemoració del Dia Internacional contra l'eliminació de la violència vers les dones, que se celebra este 25 de novembre, este dissabte. M'acompanya la primera tinent d'alcalde i regidora d'Igualtat i Feminismes, Mar Lleixà, i per tant us explicarem una mica quins són els actes previstos per part de l'Ajuntament en relació al 25N. En este cas, este dissabte, se realitzarà tota una sèrie d'actes aquí a la plaça de l'Ajuntament durant tot el matí, que inclouran actuacions teatrals, musicals, també la realització d'un podcast participatiu i una mostra de llibres, entre altres. Un acte que està dirigit al públic en general, però sí que aquesta edició d'enguany també de manera especial al públic més jove, perquè pensem que cal conscienciar-los, sensibilitzar-los i també ajudar-los a detectar conductes abusives en relació a la violència masclista. De fet, enguany, la campanya del 25N, impulsada per part de la Generalitat, tracta sobre la prevenció amb el lema "Obrim els ulls davant les violències masclistes", i per tant això el que significa és que fem també una crida des de Tortosa a totes les persones que poden assenyalar, acompanyar o aturar les violències masclistes, que sabeu que és una de les lacres de la nostra societat. I a més, més enllà d'aquests actes que celebrem el dia 25, este dissabte, també aprofitant la commemoració del 25N, presentarem el projecte Tortosa Lliure de Violències Masclistes i de Discriminacions, amb la creació d'una xarxa comunitària de persones referents per poder actuar davant del cas d'una situació de violència o de discriminació a Tortosa o a qualsevol dels 5 pobles del nostre municipi. En aquest sentit, aquesta és una actuació pionera, una actuació que no s'havia realitzat mai al nostre municipi, i per a poder-la dur a terme s'oferirà una formació bàsica en prevenció, s'explicarà com actuar davant de situacions de violència masclista o de discriminacions a les persones que s'adiriran, en aquest cas, en aquesta xarxa, en aquest projecte, i per tant tothom sabrà com actuar, com atendre una dona que patix violència, a qui dirigir-se i quins passos seguir quan se detecta un cas de situació de violència masclista. Se tractarà d'una xarxa que té com a objectiu buscar la implicació de tothom, i per tant estem parlant de restaurants, de les penyes, de les associacions, de les entitats, dels comerços, etc., on hi haurà persones referents a cada un d'aquests àmbits per a que hi hagi aquesta xarxa comunitària que volem implantar a la nostra ciutat. Per tant, crec que és evident que és imprescindible que totes les administracions i l'Ajuntament en especial treballem de manera conjunta amb els agents socials i ho féssim de manera coordinada per a anar erradicant la violència o totes les violències que tenim com a ciutat. Des de l'Ajuntament, des de Tortosa, estem compromesos en la lluita contra les violències masclistes. La creació d'esta xarxa comunitària és un dels exemples més evidents, que a més ara us explicarà en tot el detall la regidora i primera tinent d'alcalde, i a més també recordar-vos que és una de les accions que hem inclòs al Pla d'Acció Municipal, al PAM, i que conjuntament en altres, com l'ampliació de l'horari del Servei d'Informació i Atenció a les Dones, SIAT, la consolidació també de la seva itinerància a totes les MDs i pobles del municipi, el que farà serà ajudar-nos en millorar en relació a tota aquesta qüestió tan important. Per tant, us deixo ara ja sí en la primera tinent d'alcalde i ella us explicarà més detalls tant de la jornada del dissabte com de la creació d'aquesta nova xarxa comunitària. Bé, bon dia. Tal com us ha explicat l'alcalde, la consolidació del Servei d'Informació i Atenció a les Dones, el SIAT, amb aquest reforç de l'equip, això suposarà un major horari d'atenció i també la possibilitat de més presència als pobles, a tots els pobles, i també que puguin
fer més accions per donar a conèixer aquest servei i esta és una de les accions, com s'ha comentat, previstes al PAM. Durant l'últim any, dic que s'han duplicat el número d'atencions al SIAT per violència masclista. Vull recordar que el Servei d'Informació i Atenció a les Dones atén i pot donar informació i atenció per qualsevol tema, per un tema laboral, de creació d'una empresa, és igual, qualsevol consulta que s'hi vulgui fer, però ara parlaré només d'aquelles dades vinculades a violència masclista, passant de 31 casos a l'any 2022 a 64 al 2023. Per tant, veiem que hem duplicat el nombre d'atencions per aquest tema. Dir també que sempre fem una valoració de que també és un servei més conegut i que, per tant, és bo que sigui més utilitzat. Per tant, això no vol dir en cap cas que hi hagi un augment del nombre de casos, perquè també tenim dades que a nivell policial i judicial les dades se mantenen i són similars a anys anteriors, sinó que és pel major coneixement, com estava dient, del Servei d'Informació i Atenció a les Dones. També vull recordar que està previst per a l'any 2024 l'obertura d'un CIE, un servei d'intervenció especialitzada, que en aquest cas sí que només atén dones víctimes de violència masclista i els seus fills i filles. És un servei especialitzat que ara tenim un a nivell de territori i està previst, com comentava, que dins del 24 disposem d'un CIE ubicat a Tortosa, però que donarà cobertura a dones de tota la comarca del Baix Ebre i també de la Terra Alta. Una altra de les accions que està inclosa al PAM és el projecte que us explicava l'alcalde, un projecte comunitari i que és el projecte Tortosa Lliure de Violències Masclistes i de Discriminacions. És un projecte impulsat des de l'Ajuntament amb l'equip humà del SIAT, però també amb l'equip humà del SAI i dels serveis de primera acollida, perquè volem que sigui un projecte per a avançar cap a aquesta Tortosa lliure de violències masclistes, però també de tot tipus de discriminació. És un projecte de ciutat i dels pobles, comunitari, i per tant que ens crida a totes les tortosines i tortosins a crear aquesta xarxa per aconseguir que Tortosa sigui un municipi lliure de qualsevol tipus de violència masclista i discriminació. Un projecte que també està alineat amb la campanya institucional del Govern de la Generalitat que està recentment donada a conèixer i que fa una crida a tothom i ens convida a obrir els ulls davant les violències masclistes i també és un projecte que està alineat amb el Pla Nacional de Prevenció de Violències Masclistes recentment presentat per la Conselleria d'Igualtat i Feminismes. Concretament, volem impulsar la creació d'una xarxa comunitària de persones referents, persones que rebran una formació necessària per poder escoltar, per poder acompanyar, però també per poder actuar davant d'un cas de violència. Recordem que tenim el 112 en casos d'emergència, la línia 900-900-120, que és un servei d'atenció 7x24 i que també dona resposta a qualsevol dona que pugui trucar, però que també l'adreça als recursos a nivell territorial i que atén en 8 idiomes. Tots i totes tenim responsabilitat i podem evitar aquestes situacions de violència masclista. Per això diem que la prevenció comunitària és una prioritat. Els establiments, equipaments, comerços, mercat, restauració, oci nocturn, transport públic, espais veïnals, culturals, esportius. És una campanya que farà una crida a la participació de tothom. I el que volem és crear aquesta xarxa. També es crearà un distintiu que es posarà perquè es pugui situar a un lloc visible i que, per tant, tothom el pugui identificar i, per tant, les persones, a l'identificar-lo, sàpiguen que allí tenen punts preparats per ajudar-los en cas de violència masclista, però a la vegada també és este doble missatge de dir que allí no tenen cabuda les situacions de violència o d'assetjament o de discriminació. Per escollir aquest distintiu del que parlava, farem i crearem un concurs per poder crear aquest logotip que doni visibilitat a la campanya. En breu prepararem les bases i també les donarem a conèixer.
Este projecte es presentarà públicament el dissabte en el marc de l'acte de commemoració del 25 de novembre aquí a la plaça de l'Ajuntament. Hem volgut traure els actes a la plaça en aquest intent, no?, també de que tota la ciutadania se'l senti seu i aquí es donarà a conèixer. A més de la formació per a aquestes persones referents, també s'ha previst l'edició de tota una part més comunicativa de tríptics per a poder donar a conèixer i que encara es coneguen més els serveis i recursos dels que disposem a nivell de municipi i que es puguen activar davant d'aquestes situacions. L'objectiu d'aquesta xarxa comunitària és la prevenció, però també el passar a l'acció per poder erradicar tota forma de violència masclista i discriminació que patim diàriament, sobretot les dones. Si totes i tots ens involucrem i prenem consciència, si ens convertim en agents actius i referents de prevenció, segurament serem capaços d'avançar cap a aquesta eliminació de violència i de tolerància zero. L'impuls del projecte comunitari és una de les accions destacades del PAM per avançar cap a la igualtat i la presentació del projecte, com hem dit, se farà dins del marc de les activitats que durem a terme el dissabte a partir de les 11 del matí aquí a la plaça de l'Ajuntament. Prèviament, també vull dir que tenim el divendres, concretament, tindrà lloc un contacontes a la Biblioteca Marcel·lí Domingo, que anirà a càrrec de iaios i iaies de vincles intergeneracionals i amics i amigues de la UNESCO. El títol és La Ventafocs, que no volia menjar perdius, de Nunila López Salamero i Míriam Camero Sierra, a càrrec d'Alicia Gamundi. Pel que fa al programa del dissabte 25, inclou la presentació d'una mostra de llibres sobre la temàtica de violència masclista a càrrec d'Esther Galindo i Rosa Cubeles, de la 2 de Viladrit. També un taller dirigit al jovent sobre on són les violències per part de Núria Sorribas de La Bandida, un podcast participatiu de la mà de l'associació LGTBI plus OK Productions, un clip teatral a càrrec de l'Escola Municipal de Teatre, parlaments i la lectura també de la declaració institucional que li han fet l'encàrrec a dues de les representants Lila de les Penyes. Volem que també els penyistes no només siguin un actiu durant les festes, sinó també involucrar-los en actes com aquest. I també tancarem amb una actuació musical a càrrec de Jordi Gómez i Míriam Membrive. Durant el matí també hi haurà una activitat complementària, participativa i simultània, que consistirà en que aquelles persones que ho desitgen puguen escriure una paraula o frase per expressar el seu rebuig cap a les violències i les discriminacions, una activitat que serà dinamitzada per referents de les penyes i també per la cooperativa Avantebre. Només me queda poder fer una crida a la participació, participar en l'acte, però també a que tothom estigui molt expectant per aquest projecte que iniciarem en breu i que al qual volem convidar a tothom a ser-ne partícip, perquè entre totes i tots necessitem que Tortosa esdevingui una ciutat més feminista, més igualitària, lliure de violències masclistes i de discriminacions. Fins aquí, si teniu preguntes. Entenc que aquest projecte arrenca ara, no heu tingut sí. Encara cap contacte amb cap entitat? O... No, el que teníem previst és donar-lo a conèixer avui i dissabte. A partir d'aquí el que farem és convocar per barres, per pobles, en funció, no? Perquè veurem pues, los penyistes, a lo millor pues, serà un dia ells sols, però el que farem és anant convocant també de la mà dels pobles, en el cas dels pobles, però també per barris, i poder allí convocar des de comerços, bars, entitats esportives, culturals, etc. Primer, una primera sessió per donar a conèixer què és el que pretén i el que comporta adherir-se a aquest programa, donar-los a conèixer pues, també el tema que estàvem dient d'aquest logotip, que podran senyalitzar, en el cas dels establiments,
en este, que serà segurament pues, una enganxina, veurem com acabarà sent, no? I després, posteriorment, ja seria dins de l'any del 24 la previsió, però és tot finals de gener, febrer, el primer trimestre, podríem dir, faríem totes aquestes formacions, ja tindríem el logo identificatiu per a poder donar el tret de sortida a aquesta campanya, a esta xarxa comunitària, també pues, reunir-nos en el transport públic, bueno, tota aquesta tasca que iniciaríem a partir d'aquí. Però el Dia Internacional serà per allà... Per... Exacte, per a que es quede. Vale. També l'iniciem, no?, perquè entenem que hi ha molta sensibilització, evidentment, en tota la temàtica, no?, i en erradicar les violències masclistes són una prioritat, però també volem treballar i que sigui un tema transversal, incloure tot tipus de discriminacions. Pensem, per exemple, les LGTBI-fòbies, no? Però també a tres tipus de discriminacions de qualsevol mena. En relació a les xifres, és a dir, que s'han duplicat els IAS, però que segurament és perquè el servei és més conegut i doncs, s'hi adreça a més dones, però a nivell de denúncies teniu dades? Les denúncies se mantenen. Les denúncies, bueno, sempre quan parlem de temes de denúncies i judicials, no? Des del cos de Mossos prefereixen que aquestes dades les traslladen ells, però, i no només a Tortosa, sinó a tot el territori, són dades que se mantenen, però sí que hi ha un augment en tot el que és la utilització dels recursos. No? D'aquí que fem sempre esta lectura de que probablement és lògic, no? Quan tu crees un servei, quan lo dones a conèixer, quan tens més hores d'atenció, quan fas més itinerància als pobles i al final se dona a conèixer, no només he parlat aquí al CIAT perquè és el servei que tenim ubicat al municipi, però en el cas del CIE, que dona resposta a nivell territorial, també hi ha un augment significatiu d'atenció a les dones de tota la comarca i això es replica a nivell de tot arreu. Això potser es contradiu una mica en el que diu l'Assemblea Feminista, no? Que han fet un crític perquè diuen que les dones no coneixen prou els recursos que hi ha al territori o a la ciutat. Jo crec que no es contradiu, sinó que és complementari, perquè nosaltres també tenim molt d'interès, i això també ho hem parlat, de fer una campanya comunicativa perquè se coneix, però encara, i també la sensació i objectivament, perquè quan ho preguntes, moltes dones del carrer no coneixen aquests serveis. Per tant, tota informació és poca. Crec que també com a mitjans ens podeu ajudar i sempre ho diem, ojalà no haguéssim de celebrar el dia 25 de novembre perquè significaria que com a societat han fet els deures i estem a una altra plana de la història, però encara no és així i llavors aprofitem-ho per a donar-ho a conèixer. No? Jo sempre vull posar molt d'èmfasi en que el CIAT també hi havia com esta part una mica d'estigma, de tabú, que era si hi ha violències, no és així, és de qualsevol consulta que pugui fer una dona, fins i tot una dona emprenedora, no? Que vulgui muntar-se un negoci pot anar allí, no? Però, i que aquella atenció que sí que ja és especialitzada és la que sempre correspondria o del CIAT deriven al CIE, que és el Servei d'Intervenció Especialitzada, i també, que vull recordar perquè la línia 900, 900-120, que crec que és un telèfon que tindríem que conèixer tots, igual que tenim molt interioritzat que el 112 és el telèfon d'emergències, aquesta línia també fa atenció 7x24, com dic, de forma anònima, perquè a més és un telèfon que no queda registrat, això és molt important, i crec que aquí sí que també hem anat avançant. També com tenim dades territorialitzades, no per municipis, sí que també tenim la constància de que s'ha augmentat el nombre d'atencions a dones del territori. I tot el poder donar a conèixer i poder insistir en que arribi i que tothom sàpiga on estan ubicats aquests serveis, crec que és algo que és molt positiu i que és algo que hem de potenciar entre totes i tots. No m'atreveixo a dir-la. Primer trimestre esperem poder tindre el local i, bueno, com en funció del local, a lo millor hi ha obres a fer. Primer trimestre l'objectiu seria este, però és un objectiu.